Els carrers del nucli antic de la vila medieval de Santa Pau tornaran a vestir-se de tradició nadalenca amb el pessebre vivent, que tindrà lloc aquest cap de setmana. Un esdeveniment amb anys de tradició que es va renovant per tal de fer-lo més atractiu al públic, a més de ser dels pocs del territori completament estàtic. Aquest any compta amb diverses novetats, una d'elles és el canvi de recorregut, on es passarà per carrers del municipi per on el pessebre ja havia estat present anys enrere. A més, també s'han incorporat noves escenes, torna la d'Herodes i n'apareixen d'altres, com un balneari, l'ofici de la carbonera, la venedora de viram o la festa major. Doncs hi haurà l'orquestra, després hi haurà parelles ballant, gent que estan mirant a la plaça quan ballen, o sigui, volem fer ben bé una plaça, aquests, com que ja van vestits d'època, però no sé com dir tu, esperem que quedi molt, molt maco. Amb prop de 200 persones involucrades entre voluntaris i organitzadors, el Pessebre Vivent de Santa Pau preveu acollir un any més centenars d'assistents entre les dues jornades de divendres i dissabte.